Miquela i Josep, ja sabes, superpensant l'aprenentatge. Al nostre projecte inicialment es proposava millorar els hàbits de vida saludables dels nostres companys. Per fer-ho necessitàvem saber quins eren aquests hàbits, de forma que realitzarem un treball de recerca en format d'enquesta. Un sedentarisme preocupant en l'època estival, de forma que els nostres objectius són els següents. Per a combatre aquest sedentarisme ens hem plantejat els meus objectius. Un objectiu tecnològic, en el que anem a partir de la indústria sostenible intentar construir i dissenyar les nostres tables de surf. Un objectiu físic, un objectiu social, mediambiental i pedagògic. Unes tires de botelles, en el que ha gastat unes botelles de càmera que s'estenen a l'explotació i unes botelles d'abraçadera, que uneixen les botelles de càmera. Aquestes botelles les hem muntat silicones i després, per fer la taula, hem unit les tires amb brigues. Per fer la taula hem afegit uns tubs de PVC que ens donen rigidesa a l'estructura i, per la base del nostre projecte, una capa de poliuretà que ens ajuda en l'estabilitat a l'hora de gastar-la. Farem una experimentació per comprovar quines eren les millores que es podien realitzar per a fer la taula gran i determinar en què feia falta sellar els tubos de PVC, canviar la forma de la punta i per últim añadir les quilles. Aquest és un projecte multinivell en el que hem treballat alumnat de quart d'ESO, tercer d'ESO i primer d'ESO, que s'han encarregat de fer aquestes tables d'equilibri per a practicar el surf a l'aula. A part de fer esport, neix la finalitat de presentar-ho a les jornades STEM del nostre centre. Per tant, una de les aplicacions més importants són els estudis físics que realitzarem per analitzar les magnituds i forces que intervenen a l'hora de gastar les taules. En el nostre projecte treballem els següents ODS: salut i benestar, acció per el clima, vida submarina, vida d'ecosistemes. I després, aliances per a lograr els objectius, fi de la pobresa, la indústria sostenible i educació de qualitat.